que el petit Coria va estar malalt i no va rebre les lliçons. Però li vaig donar bania, senyora. Jo l'he llogada per donar les lliçons a tots dos, no només a un. Que li he de pagar tot si només fa la meitat de la feina. No, senyora. O sigui que ho hem de deduir. A més, tres dies que vostè va tenir mal de queixal i el meu marit li va donar permís per no treballar ben dinat. A mitja tarda. Vaig treballar fins a mitja tarda. Aquí diu, no treballa ben dinat. Dinem a la una. A les dues hem acabat. No a mitja tarda. Sí, senyora, si vostè ho diu, senyora. Això fa 100 rubles. 100 rubles més 12 fan 19. Resto i queden 41 rubles, d'acord? Sí, senyora. Gràcies, senyora. Bé, el 9 de... el 4 de gener, no? El 4 de gener vostè va tancar, va trencar una tasseta de te i un platet, no és veritat? Només el platet, senyora. I de què serveix una tassa sense el seu platet, eh? No diu res? Això fa dos rubles. El platet era una herència. Val molt més, però deixem-ho estar. Ja estic avasada, aquesta mena de perles. Gràcies, senyora. A veure, el 9 de gener, Coli va pujar en un arbre i es va estripar la jaqueta. Però jo li vaig prohibir que ho fes, senyora. Però no el va creure, oi? 10 rubles. El 14 de gener, Bania li van robar les sabates. Però li va prendre la criada. Vostè mateixa la va despatxar, senyora. Però a vostè se li paguen uns bons diners per estar pendent de tot. Ja li vaig explicar això a la primera entrevista. Però potser vostè no m'escoltava. M'escoltava aquell dia, Júlia? O tenia el cap als núvols? Sí, senyora. Ah, tenia el cap als núvols? No, senyora, l'escoltava. Bona noia. Això vol dir 5 rubles menys. Ah, sí, el 16 de gener li vaig donar 10 rubles. No, senyora. Però si ho tinc anotat, com vol que ho notés si no li hagués donat? No ho sé, senyora. Aquesta resposta no és satisfactòria, Júlia. Com vol que notés que li havia donat 10 rubles i no els hi hagués donat? Eh? No em respon? O sigui que sí que els hi havia donat? Sí, senyora. Si vostè ho diu, senyora. És clar que ho dic. Parlem d'això, precisament. Estem aclarint les coses? Si traiem 27 de 41, això fa 14 rubles, correcte? Sí, senyora. Què és això? Llàgrimes? Que està plorant? Alguna cosa fa que se senti desgraciada, Júlia? Per favor, digui-m'ho. Em sap greu veure-la així. Soc tan sensible a les llàgrimes, jo. Què té? D'ençà que sóc aquí, només m'ha donat un cop diners i va ser el seu marit. 3 rubles el dia del meu aniversari. De veritat? Ai, no ho tinc anotat. Ho posaré ara mateix. 3 rubles. Gràcies per dir-m'ho, eh? De vegades et distrec amb els comptes. Sempre m'ha estat a mi mateixa. Aleshores, hem de treure 3 rubles dels 14 que tenia. Per tant, queden 11 rubles. Vols repassar els comptes? No cal, senyora. Compti. Mira, doncs, ja ho hem arreglat. Aquí té el sou de 2 mesos, estimada. 11 rubles.